Salutacions, sóc l'Edgar Astrocat i benvinguts a Youtubers Catalans. Segur que moltes vegades us heu preguntat com és la feina que està darrere la càmera dels youtubers. Com per exemple, quant temps tardem en editar un vídeo o quant temps tardem en pensar una idea o mitjanament una idea per fer els vídeos. Doncs almenys us parlaré per la meva experiència, no sé què farà el Santi, no sé què farà el Rubio, no sé què farà qualsevol persona. Però jo us diré el que faig jo. Per exemple, a l'hora de buscar una idea per un vídeo, en qualsevol moment se m'acudeix. Porto sempre una llibreta a sobre, amb un llapis, per anar apuntant les coses. Però, i després, per fer, a partir de la idea, fer tot un guió o sobre el que parlaré, m'he estat setmanes, una setmana mínima, per fer tot un guió o qualsevol idea, o sigui, portar la idea, avançar amb la idea, per poder fer el vídeo. I sobretot, si és un vídeo de 5 minuts, és més difícil encara perquè ho has de comprimir tot. En fi, un cop està fet el guió, molts cops m'he trobat en què he acabat estripant el guió perquè no l'he utilitzat apenas. O sigui, simplement jo penso que això del guió ho faig simplement per tenir mentalitzat les idees fixes del vídeo, per no començar a parlar de la meva iaia, per exemple. Però és això, si estic parlant d'un joc no em ficaré a parlar d'una altra cosa. No sé què vingui el tema. Però és això, que no, per no emportar-me, per no anar-me'n, la veritat. Després, a l'hora de gravar, entre preparar l'escenari, jo aquí amb la meva habitació, la il·luminació, que he tingut molts problemes, què hi haurà de fons i tot, et pots estar un quart d'hora per estar provant només, provant les escenes, moviments i coses d'aquestes, perquè jo ara, bueno, no, la càmera ho detecta, però abans tenia una que no em detectava el moviment. Això s'ha d'anar fent proves. Després, per anar gravant, no només es grava una sola escena. Segur que el Santi s'ha passat una hora sencera per gravar, lo millor. Potser no ho sé, lo millor és molt bo i ho fa tot en una sola escena. Però no és lo recomanable. Si et surt bé en una sola escena, mira, escolta, perfecte. Però recomano que facis una altra, per si un cas. Jo, per exemple, aquesta és la tercera toma que faig. No sé com sortirà, però després a l'hora d'editar és un altre tema. Et pots estar també una hora tranquil·lament editant el vídeo, perquè edites una cosa del vídeo. Mira si ha quedat bé. Que ha quedat bé, perfecte, passes a les següents minuts. I un cop has acabat, o sigui, si fas un vídeo de 5 minuts és ràpid, però si fas un vídeo de 10 minuts o 20 minuts, t'estàs rato editant, sobretot si has d'editar moltes coses. Frases a sota, laterals, coses així. La gent editant es fa... Hi ha gent que fa meravelles, això sí. Però és això, jo m'he estat una hora o dues hores per editar vídeos. A sobre que després el propi youtuber s'acaba cansant, perquè és veure el mateix vídeo repetint pues 5, 6, fins a 10 cops per veure si tot queda bé, si queda ben ficat. Però bueno, i després ja és penjar-lo. I després vosaltres un hi-hi, ha-ha, o adquiriu cultura, jo què sé. Però si ja veieu, espero que canvieu la idea... Bueno, canvieu la idea nostra de com som nosaltres i també de la idea que de tot el que hi ha darrere, no és només el vídeo. Però bueno... En fi, gent, gràcies per sentir-me i ens veurem en un futur. Adéu!